12 de octubre se celebra el Día de la Hispanidad. En esta fecha recordamos la llegada de Colón a tierras americanas, hecho que marcó el nacimiento de los lazos culturales y lingüísticos entre España y América que perduran hasta nuestros días. Durante 100 años, ambas civilizaciones han conmemorado el nacimiento de una nueva identidad, producto del encuentro entre los pueblos originarios americanos y de los colonizadores españoles. Además del idioma español, hasta América llegaron animales, plantas, semillas e instrumentos como la rueda para reproducir el modo de vida europeo. Por eso es que los movimientos anticoloniales del mundo hacen referencia a 1492, porque es un momento donde hay una ruptura con el llamado viejo mundo y se crea el mundo moderno. Y el mundo moderno se crea desde la expansión colonial de 1492 con una estructura de dominación capitalista, cristianocéntrica, patriarcal cristiana, racista, con toda una serie de lógicas de dominación que luego terminaron por destruir todas las civilizaciones que coexistían en la época, hasta colonizarlas a todas, periferializarlas a todas, y hoy día estamos todos dentro de una sola civilización, que es la civilización occidental. El Estado-Nación como estructura para vivir en comunidad no existía previo a los procesos coloniales, y menos aún el Estado-Nación definido como tal, como ahora, de frontera, bandera, identidad, idioma, cultura, ¿no? Habían otras formas de organización social. Que nos permita seguir limpiando Badalona. Seguir limpiando Badalona. En un moment de crisi no podem ser ni la sanitat ni la seguretat social del món. Ciudadanos está con una sanidad universal para quien tiene derechos y obligaciones en España. Y España tiene que dejar de ser el paraíso de la inmigración ilegal. No son personas que en principio tengan derecho a esa protección internacional. Y que genera problemas con el resto de vecinos. Lo que tienen que hacer es volver a sus países. S'ha d'agafar el toro per les banyes, reitero, aquí no hi cap tothom, i els que capin han d'estar plenament integrats. Hi ha col·lectius com els romanesos i gitanos que han vingut a delinquir. No son personas... Supongo que me habéis entendido. Con todos estos discursos racistas contra migrantes, contra musulmanes, contra africanos, ¿de dónde viene todo eso? Eso viene de la historia colonial, eso no viene de la nada. Y tiene una larga duración en la historia europea. Persones, algunes amb banderes preconstitucionals, han enfilat cap a Montjuïc. Han estat convocades per la plataforma Ultra l'Espanya en Marxa, que aglutina grups d'extrema dreta com Alianza Nacional, Democràcia Nacional, Movimiento Católico Espanyol i Nudo Patriota Espanyol. Durant els dies anteriors, el 12 d'octubre, hi van haver una sèrie de missatges a través de la xarxa d'advertència que aquell dia anirien de cacera directament, no? Que de fet és una cosa habitual. Entre els assistents, el dirigent de la branca juvenil de Democràcia Nacional que va participar en l'agressió al centre Blanquerna l'11 de setembre i que ha estat rebut com un heroi. Vaig rebre la trucada d'un amic que em va dir, escolta'm, que hi ha un grup de 7 o 8 caprapats neonazis a la carretera de Sants a tal lloc. Els Mossos han detingut 6 persones que suposadament van agredir un grup d'ultres que es van manifestar el 12 d'octubre pels carrers de Barcelona. La violència d'aquells que agredeixen amb motius racistes o amb motius, diguem-ne, xenòfobs o homòfobs o com vulguem, és a dir, que agredeix a l'altre per ser altre, és una violència que el que pretén és eliminar, diguem-ne, la visibilitat i la possible llibertat d'aquests individus agredits. La violència que reactua,
podríem dir, que actua, diguem-ne, davant de la necessitat de frenar aquesta primera violència, la podem considerar com una violència que es vol responsable políticament, com dèiem abans, que vol ampliar l'espai públic de tal manera que aquestes activitats com les dels neonazis, per exemple, o d'altres grups, siguin fortament penalitzades. Es visibilitzi, diguem-ne, el seu límit. Des d'aquest punt de vista, doncs, com pots aplicar legislació de l'odi en una societat que encara no ha reflexionat sobre què és l'odi, què és el racisme, què és la xenofòbia, què és la memòria històrica? Com ho pots fer servir, això? I per tant, diguem-ne, jo diria que no es tracta merament de dos grups, un grup A i un grup B, que simplement es mouen violentament amb idees diferents i amb el mateix tipus de violència, sinó que jo diria que en el segon cas hi ha una dimensió que val la pena de pensar, que és la dimensió d'una certa responsabilitat política. I en aquest sentit, penso que és com cal jutjar-los, no jutjar-los que fa el jutge, sinó jutjar-los nosaltres que parlem, diguem-ne, del fenomen, que cal comprendre. Because of the way this society is organized, because of the violence that exists on the surface everywhere, you have to expect that there are going to be such explosions. You have to expect things like that as reactions. And when you live under a situation like that constantly, and then you ask me, whether I approve of violence. I mean, that just doesn't make any sense at all.